Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres, 10 de novembre, després de repassar amb els companys informatius l'actualitat matinal, l'actualitat local d'aquest matí. És temps d'obrir la segona part del programa, és temps per l'entrevista avui amb Eva Miguel, la consellera de Medi Ambient i Habitatge de l'Ajuntament de Tarragona i portaveu del grup municipal de la CUP. Eva Miguel, molt bon dia. Molt bon dia. De seguida parlarem de temes de medi ambient i d'habitatge, abans però més en clau política general i tenint en compte que a més la CUP ja porta gairebé 5 mesos al govern, la valoració és positiva, això de passar de l'oposició al govern? Home, evidentment... La feina és molt més gran, com no pot ser, i la responsabilitat, evidentment, també. I nosaltres vam tomar aquest repte, perquè no deixa de ser un repte, no? Amb moltes ganes i amb les idees molt clares, no? De tota la feina que portàvem ja feta des de l'oposició, que havia estat en col·laboració d'alguna manera i aportant moltes idees a l'equip de govern d'aquell moment, i per a agafar tota aquesta feina, no? Tota aquesta motxilla, no? Que ja teníem adquirida i tirant endavant i estirar des de dintre i amb tota la força possible per a poder materialitzar projectes que s'estaven visualitzant ja en els dos primers anys. Uh-huh. Llavors, és molt bonic, no?, perquè estàs tenint una incidència encara més directa i palpes, no?, el dia a dia de lo que implica poder fer possible, no?, totes aquestes iniciatives polítiques dintre d'un sistema que, evidentment, a vegades te va una mica en contra perquè quan vols canviar les coses i fer-les radicalment diferents, pues bueno, costa, però... Han notat que el procés és lent o que tota la maquinària és lenta? Bueno, al final són les ganes de poder fer coses davant d'un sistema que evidentment pues, té els seus processos, no? I que t'agradaria poder anar més ràpid, t'agradaria poder encara fer més coses, però bueno, s'ha de portar pues, el timing que evidentment marca tot plegat i a vegades pues, bueno, és això, quan planteges qüestions trencadores pues, s'ha de mirar, no?, com se poden anar materialitzant en la realitat. La situació política actual d'aquests dies ve determinada, però, per el rebuig dels partits de l'oposició a la proposta d'augment de taxes i impostos que havia fet l'equip de govern, que deixa fins i tot en l'aire els pressupostos de cara al 2022. Des de la CUP, com valoren justament aquest moment actual? Bueno, des de la CUP valorem que l'oposició està en plena campanya de cara a les municipals, que ha posat pals a les rodes a un tema que és de ciutat, perquè estem parlant de que l'equip de govern planteja una actualització, no?, de los ingressos des d'un punt de vista totalment lògic i objectiu, i és que Tarragona té un menys capte de 3 milions d'euros en el moment que se planteja, no? I clar, és un tema estructural, no és un tema baladí, ni és un tema que qualsevol altra persona que estigués en la mateixa situació, és a dir, que estigués dintre del govern, se ho trobaria, que té estructuralment un menys capte de 3 milions. I, evidentment, per a poder elaborar pressupostos, primer s'ha de parlar dels ingressos. Si no tenim ingressos, no podem tindre despeses. Si no tenim despeses, no podem projectar accions polítiques concretes que, en definitiva, són les que acaben beneficiant i millorant la vida de la gent que viu a Tarragona. És a dir, si ara mateix tenim un menys capte, en el seu moment, no?, abans de la caiguda de la plusvàlua i tot plegat, ja tenim un menys capte de 3 milions... L'any que ve continuarem tenint un menys cap de 3 milions i l'any següent continuarem tenint com a mínim aquests menys cap de 3 milions, perquè, repetim, és un tema estructural de diferents conjuntures que s'expliquen, pues, per una banda, per el deute que té l'Ajuntament, per temes de pujades de taxes, també per la gran inflació que tenim, etcètera, etcètera. És una qüestió de conjuntura econòmica, no?, macroeconòmica també, i que se l'ha de donar una resposta, si no, els pressupostos parteixen d'un punt que és, no és el mateix que en l'exercici que ara estem acabant. Llavors, si volem tindre almenys uns pressupostos amb des d'una casella de sortida que tinguin els recursos semblants a los que hem pogut gaudir aquest any, que recordem també eren bastant austers, val? Pues era necessària aquesta actualització. Ara tenim aquest menys capte de 3 milions d'euros i al qual s'afegeix a veure com quedarà el tema de la plusvàlua,
que sabem del cert, no podrem recaptar amb la plusvàlua la mateixa quantitat que veníem fent fins ara i que nosaltres estimàvem que podíem arribar a pressupostar de cara a l'exercici següent, al voltant d'uns 8 milions d'euros. Ara amb el càlcul nou, encara els tècnics estan mirant exactament en què quedarà tot plegat, però ens avisen que serà menys. Amb tot plegat, els pressupostos podríem dir que pengen d'un fil i vostès necessiten el suport d'almenys un altre regidor que ara mateix no està al govern. Per la CUP, la prioritat, per exemple, seria buscar el suport de la regidora d'En Comú Podem? Bueno, la senyora Carla Aguilar ha format part d'aquest equip de govern. El projecte és compartit, o hauria de ser compartit, perquè continuem la línia, no?, i els objectius que es van plantejar en el moment en el que ella estava a govern, en el moment que s'acorden les diferents pactes per la governabilitat d'aquests dos primers anys. Llavors entenem que tenim un mateix objectiu, projecte de ciutat, perquè tothom estàvem a una en aquest sentit, tant dintre del govern com des de l'oposició. Entenem que qualsevol plantejament que es vagi produint en els propers dies, són formacions d'esquerra, són formacions que conceptualment tenim una mateixa ideària a l'hora d'entendre què és el que se necessita a la ciutat. I recordem que la senyora Jessica Albiach ha fet una sèrie de declaracions al Parlament dient que cal garantir pressupostos arreu del territori fins a l'últim municipi. Són declaracions fetes per la senyora Jessica Albiach que a nosaltres no semblen que són una crida a tota la seva formació, a tot el seu a seva xarxa municipalista, i entenem que des d'aquí se pot arribar a agafar aquesta declaració i treballar i posar fil a l'agulla. La senyora Carla Aguilar, nosaltres en tot moment ens ha dit que ja volia parlar del pressupost. Clar, el problema va ser que nosaltres abans del plenari, no?, de les ordenances, vam dir d'acord, parlem del pressupost, però el pressupost compta de dues parts, despeses però ingressos. Si no saben quants ingressos tindrem, no podem començar a posar nom a les partides del pressupost. I se va quedar encallada aquí una mica la conversa amb la senyora Aguilar. I, bueno, ara passat el ple, pues haurem de veure quan sabiguem del cert com queda la plusvàlua, quan sabiguem del cert amb quants ingressos comptem, podrem començar d'alguna manera a posar nom i poder negociar. Veurem com evoluciona el projecte de pressupostos municipals de cara al 2022. Parlem ara, però, de qüestions de la competència directa de Bamiguel des del passat mes de juny, per tant, 5 mesos al capdavant, per exemple, de l'àrea de medi ambient. En aquesta àrea, segurament, la joia de la corona podríem dir que és l'anella verda, no?, que és el gran pulmó verd que té la ciutat. A més, presenten propostes per fons europeus, no? Sí. Què volen fer a l'anella verda amb aquests fons europeus, si s'aconsegueixen? Sí, ara mateix vam fer un contracte menor per a una consultora ambiental perquè no se donés un cop de mà a la redacció, no?, de la paperassa, no?, del projecte, perquè són farragoses, no?, aquest tipus de convocatòries, i volíem poder accelerar al màxim la maquinària, perquè surten les convocatòries i tens molt poquet temps, no?, per poder presentar tot, i a més te demanen tindre projectes ja acabats, amb el llacet posat, per a començar a executar. I clar, i a la vegada demanen que siguin projectes trencadors i d'una imaginació brutal i rompedors. Llavors, clar, nosaltres en aquest sentit teníem clar que volíem agafar el testimoni de la proposta d'Ecologistes en Acció al voltant de la renaturalització del riu Francolí, perquè també era un tema que com a equip de govern havíem estat dient que era necessari, sobretot després de, recordem, aquest estiu en el qual se van veure imatges no desitjades del riu patint bastant, no?, de que no baixava pot cabal i que tenien peixos que no trobaven llocs per a poder suportar, no?, aquests episodis de sequera i que acabaven morint, i això passava per poder tornar a donar-li al riu Francolí en la trama urbana, en el pas per la nostra ciutat, l'aspecte que ha de tindre un riu, no?, que no és un canal, perquè l'actuació que se va fer en el seu dia és molt bonica, però le trau, no?, la part de riu a l'altre final del Francolí. Llavors, Ecologistes en Acció va portar aquesta proposta, nosaltres la vam agafar i el cos tècnic de l'àrea va estar veient que havia una sèrie de qüestions tècniques que necessitaven solucionar-se, no?, perquè qualsevol actuació al riu, evidentment, necessita del consentiment i els permisos de l'ACA, i hi ha qüestions tècniques, pues, que
són boniques de plantejar, però potser no són acceptades tècnicament. Llavors s'havia de polir serrells. I què s'hi voldria fer, doncs, per fer-nos una idea, al Francolí, en aquest tram urbà del Francolí? El tram urbà del Francolí, doncs, li cal recuperar tota la vegetació de ribera, li cal potser fer una altra sinuositat al riu, que no sigui un canal totalment recte. Bueno, i cal acabar, no, amb tota la canya americana, que és tot completament invasora. Cal també facilitar camins, pues tota una feina, no, que va, pues, per donar-li un aspecte més de riu i no pas de canal, i que va també, pues, darrere de buscar la manera de que el riu sigui més resilient i pugui suportar, no, tots aquests episodis de sequera que malauradament aniran potser a més, no, amb el canvi climàtic. El tema és que la convocatòria Next Generation de la Fundació Biodiversitat demana projectes que vagin entre 2 i 4 milions d'euros. Llavors nosaltres anem amb una candidatura que no parla només del riu Francolí, sinó que contempla també actuacions al litoral i a l'anella verda, pròpiament dita, no, de la massa forestal. Mm-hmm. I quines serien aquestes actuacions, o algunes d'aquestes actuacions que voldríem fer? Bueno, pues, continuem en temes de treballs forestals, en temes de poder anar recuperant, no, tot el que és la massa forestal pròpia, no, mediterrània de nostra, que sigui més resilient, no, davant de possibles incendis. Anem també cara a una restauració del litoral, que sí que hem anat fent de mica en mica, i governs anteriors, no és una cosa que no s'inventem nosaltres ara, evidentment, que és un tema que sempre hem reconegut, no, de governs anteriors, que sí que se va posar fil a l'agulla en la renaturalització de la platja llarga, però queda molta feina a fer. Llavors, són actuacions que aniran en aquesta línia de continuar la feina feta, però aprofitant la convocatòria de los Next Generation per a poder, pues, tindre aquests recursos per a poder ser més ràpids a l'hora de plantejar-les. Llavors, en els propers dies me van comunicar que ja tindríem la proposta redactada de projecte per part d'aquesta consultora, i llavors, pues, sabrem una mica més quines són totes els detalls i les qüestions concretes. El pressupost, m'imagino, o la quantitat que es demana, suposo que anirà per aquí, no? Ja dic, és una convocatòria que te demana entre 2 i 4, sí. Mm-hmm. Llavors, bueno, anirem per aquestes xifres. Ja que parlava de restaurar el litoral, i tenint en compte que han sortit en els darrers dies algunes propostes sobre la plataforma del Miracle, li demano l'opinió, perquè sembla que ara s'està creant un cert debat entre si val la pena enderrocar o mantenir la plataforma donant-li ús. Recordem que la plataforma del Miracle està doncs abandonada des de fa 7-8 anys. Mm. Vostè, com a regidora de Medi Ambient, seria partidària d'enderrocar-la, de mantenir-la? Com a regidora de Medi Ambient penso que hem d'intentar recuperar tots els espais naturals al màxim possible, i que el seu dia va ser un error plantificar aquesta plataforma de formigó. Tenim un error de base, que és, sí, aquest projecte, que és una de les grans runes de la ciutat, que mai se li va donar ús i que se van malbaratar recursos públics. Donada aquesta situació, nosaltres sempre hem defensat que hem de mirar i estudiar a nivell de recursos que quina és la millor de les opcions. Nosaltres pensem que si tenim un informe que ens digui que enderrocar-la és viable a nivell de recursos i que se pot fer, i a més podem comptar amb un projecte per renaturalitzar la zona que se pugui mantindre tot el que s'està plantejant, vull dir, si ens posem a fer una zona verda, que nosaltres tinguem en present que aquesta zona verda s'ha de poder mantindre amb el contracte vigent, o a fer una modificació de contracte per a poder garantir mantenir aquesta zona. Llavors, evidentment, quan pensem de renaturalitzar zones verdes, a mi el primer que em va al cap és la ciutat de Vitoria-Gasteiz, que és ideal, és una ciutat verda, amb una anella verda de veritat, pues tant de bo poguéssim caminar cap aquí. Jo crec que ha de ser l'objectiu de qualsevol govern que estigui a Tarragona. Si és viable econòmicament, entenc? Jo crec que és la millor de les solucions. Enderrocar-lo i fer-ho zona verda. Amb tots els estudis pertinents darrere, que realment no es diguin que no tindrem un jardí vertical 2.0. M'explico, perquè el verd sí, però el verd amb sentit i realment tenint en compte el seu manteniment a posteriori. Llavors, nosaltres, i ara parlo més com a CUP, sempre hem defensat que aquesta plataforma no tenia cap mena de sentit, que hauríem de recuperar tota aquesta zona de la platja. De fet,
l'acte fundacional de la CUP de Tarragona en el seu dia va ser damunt de la plataforma del Miracle fent un dinar popular i demanant enderrocar aquesta plataforma, i creiem que ara mateix, en les circumstàncies en les que ens trobem d'emergència climàtica i de necessitat de poder fer el nostre entorn i el nostre medi més resilient davant de les llevantades, etc., s'ha demostrat després del Glòria que quan menys pressió antròpica tenen el nostre litoral, quan més natura tenim, més fàcil després se recupera. Llavors, evidentment, això passa per eliminar formigó. Del mar a l'aire, li proposo. Tenim l'estudi de qualitat de l'aire, que crec que van adjudicar fa uns mesos. Com està aquest estudi, que recordem, és una de les reivindicacions més importants de la CUP ja des de fa anys? Sí, a veure, el que vam adjudicar fa uns mesos va ser la redacció del plec per a poder-lo licitar. Val? És una mica embolicat. És a dir, el que dèiem abans de la lentitud dels processos administratius. Efectivament. Calma, eh? Sí, però la bona notícia és que aquest plec està redactat i llavors és qüestió de tirar endavant el pressupost, de tindre l'aprovació inicial per a poder començar a activar la maquinària de contractació per a poder licitar. Llavors, nosaltres estem molt contentes de com ha quedat aquest plec. Creiem que sigui un estudi molt trencador. De fet, vam estar parlant d'aquest tema amb el director general de qualitat de l'aire de la Generalitat, se van interessar, ens van demanar que les expliquéssim en quines línies estaven plantejant aquest estudi, vam estar compartint opinions, nosaltres li vam tornar a comentar que pensàvem que era la Generalitat qui hauria d'encarregar-se evidentment d'aquest estudi, però d'anar a la inacció pues, tiràvem endavant des del món local, i igualment ens va demanar pues, això, estar en coneixement de totes les passes que s'anirien fent i sobretot la necessitat d'una vegada tindre aquestes lectures, no? I aquestes medicions de les partícules que tenim a l'aire, la importància de poder-les interpretar, i en això estem totalment d'acord, perquè moltes vegades els estudis de l'Observatori fets per Repsol són taules i taules i taules de resultats, però no tenim darrere una interpretació exactament de com aquestes partícules estan afectant, no? A la nostra salut i al nostre entorn. Llavors, nosaltres amb aquest estudi volem fins i tot anar una passa més enllà i poder interpretar i fer tot allò que surta d'aquest estudi, evidentment, públic i que serveixi, potser obrir un debat. I... Però la idea seria que l'any que ve comenci ja... Comencem a tenir ja dades... A veure, o encara és massa aviat, parlar de l'any que ve. Nosaltres, clar, és un contracte que és important, llavors tindrà una tramitació lenta. Si tot va bé, estem parlant de quan s'activi la maquinària, poden ser 6 mesos, tranquil·lament, però poden ser més a l'hora de poder-lo adjudicar. Llavors jo ara mateix no diré tal dia tindrem l'empresa ja treballant. I dintre del contracte, el que sí que nosaltres hem contemplat és que el primer que ha de fer l'empresa, entitat o centre de recerca que sigui guanyadora és fer durant els 3 primers mesos unes mesures, un estudi de on col·locarà els sensors. És a dir, necessitem col·locar els sensors de manera racional i no on no sembli que poden anar bé. I en aquest sentit, doncs, els primers mesos aniran destinats a veure exactament on col·locarem aquests sensors. Llavors, potser no comencem, si els tràmits burocràtics van una mica lents i tenint en compte que els primers mesos se dedicaran a això, les lectures pròpiament dites a lo millor les comencem a tindre, però a lo millor no, tot dependrà de quan s'activa la maquinària de tot plegat, val? Però tenim en compte això, que els primers mesos se dedicaran a veure exactament on aniran ubicats aquests sensors. Queda clar. Una altra qüestió relacionada amb el medi ambient. Han començat a sancionar propietaris de terrenys abandonats, o tenen la intenció de començar a sancionar propietaris de terrenys abandonats que estan deixats, que estan bruts, que malmeten precisament l'entorn de la ciutat? Sí, sí, estem en aquesta línia perquè... I ja han començat? Sí, hem començat i creiem que és una tasca que és necessària perquè no pot ser tindre espais rústics i espais que haurien de ser de gaudi, no? De naturals, etc., en les condicions en les que nos los estem trobant. De manera reiterada, nosaltres fem els avisos pertinents, hi ha un tràmit, no? Que se li dona temps al propietari per a poder posar remei, i en un moment determinat, quan passen tots els terminis, si no veiem cap acció al respecte i no se nos notifica que realment s'ha actuat i s'ha retirat la brutícia, pues venen pues, les pertinents sancions, sí. I creiem que és una cosa que al final és de sentit comú.
cada propietari ha de poder vetllar i de tindre l'espai en condicions, sobretot quan són espais oberts en els que una brutícia en un terreny no té per què quedar-se allà, pot escampar-se i pot generar problemes, no?, d'insalubritat, etc. Llavors, bueno, estem obrint aquest canal perquè el considerem necessari davant de la inacció d'alguns propietaris, no tots, eh? També s'ha de dir que quan se requereix hi ha gent, pues, que fa les coses bé. Tornem al litoral. Li proposo tornar al litoral. Abans parlàvem de l'Anella Verda, del litoral en general, de la plataforma del Miracle. Li pregunto pel contracte sobre el tema de les platges, de la vigilància de les platges, dels socorristes, perquè aquí hi ha una proposta de millora del contracte o, de fet, o ja s'ha assignat una millora del contracte per fer tota la vigilància de les platges de Tarragona. Sí, de fet, és una de les qüestions que ha d'anar en el pressupost nou i que és important que pugui sortir en condicions. Està condicionada, per tant, que hi hagi pressupost. Evidentment, perquè ara mateix el contracte s'incrementarà la seva dotació econòmica, primer, per a donar compliment al conveni laboral de les treballadores, que les ha millorat i és una bona notícia, però evidentment nosaltres hem de complir-lo i per això implica destinar més recursos per a poder pagar aquestes nòmines segons el conveni laboral de les treballadores de salvament. I després volem incrementar la presència de socorristes, per exemple, en Cala Llobera, que no teníem torre i creiem que és un punt sensible, no?, i que necessita, pues, perquè hem tingut ensurts i creiem que val la pena col·locar aquesta torre. Nos agradaria fins i tot haver plantejat incrementar els dies, és a dir, que comencés abans la presència de socorristes i acabés més tard, però això ja pressupostàriament s'anava. Llavors, les dates sí que continuaran sent les mateixes, però incrementem a Cala Llobera la presència de socorristes i també millorem pues, el tema contractual. I això en números rodons, quants diners suposa? No ho sap. Ara mateix, la veritat que no. Ara mateix m'acaba d'enxampar que no sabria dir-li la quantitat. Però també volia comentar que també inclourem en el contracte el poder col·locar un canviador adaptat a la zona de bany adaptada de la playa de la Rabassada. I serà part també de les tasques, no?, que qui guanyi aquest contracte pues, haurà d'assumir com fins ara Creu Roja, no?, estava facilitant aquesta zona de bany adaptat amb les cadires amfíbies, pues, una reclamació bastant recurrent, no?, de les usuàries era la necessitat d'un canviador adaptat i l'hem inclòs això també en el contracte. Molt bé, anem acabant, però hem de recordar que Eva Miguel també és la responsable de l'àrea d'habitatge, un altre àmbit en el qual la CUP sempre n'ha fet bandera. Li pregunto, no tenim gaire temps, però com a mínim per una campanya d'ajuts que volen fer a la rehabilitació de pisos destinats a lloguer social, no? Aquesta és una de les prioritats, per dir-ho d'alguna manera, dintre de el camp de l'habitatge? Sí, per a nosaltres és una campanya que ataca diferents problemàtiques. Per una banda, rehabilitar el parc d'habitatge que tenim a la ciutat, que està molt degradat. Per una altra banda, donar sortida a pisos buits. I per una altra banda, incrementar la borsa de lloguer social que se gestiona des de Esmausa. Vull que quedi clar que lloguer social, quan parlem de lloguer social, estem parlant de lloguer que està per sota del preu del mercat, que és un lloguer just, però que ens podrien beneficiar qualsevol de les persones que estem amb treballs i nòmines normals. No estem parlant d'usuàries que van per l'itinerari de serveis socials. És un altre tipus d'usuàries, són persones que tenen una emergència social que té un altre camí. Nosaltres estem parlant de la borsa de mediació, que són lloguers que no poden superar els 500 euros de lloguer i que els estem gestionant des d'Esmausa, el qual dona una garantia que l'administració pública està darrere de tota la gestió, com si fossin unes finques, no? Llavors, nosaltres creiem fermament que és necessari ampliar aquesta borsa perquè, de fet, tenim llistes d'espera, tenim gent que vol habitatges a aquests preus justos i que no podem donar resposta. Llavors, creiem que una manera molt positiva de poder ampliar aquesta borsa de lloguer social és donar totes les facilitats del món als propietaris per a
que sigui atractiu, no? Poder destinar els seus pisos a aquesta borsa. I vaja, la convocatòria s'obrirà en breus aquest mes i farem una campanya comunicativa. Quan estigui oberta farem la correspondent roda de premsa i intentarem arribar al màxim possible. Hem estat parlant amb els gremis, amb tots els sectors que podrien ser d'interès perquè se pugui escampar, perquè és la primera vegada que surt una convocatòria i uns ajuts d'aquesta mena. I de veritat que estem una mica així amb la il·lusió de veure quina és la resposta que tindrem, si hi haurà molta gent que s'acollirà, si no, si hi ha una situació en la que comença a acollir-se molta gent i veiem que té tirada, pues nos plantejarem poder dotar-la de més recursos. Ara mateix tenem 1,1 milions d'euros destinats a aquesta acció i vaja, creiem que és molt positiva i esperem que tingui bona acollida. Hi ha algun altre punt de política d'habitatge que vulguin com a mínim impulsar en aquest any i mig que queda de mandat? Una de les qüestions que tenim ara més imminents és poder activar el més aviat possible el quotient municipal d'habitatge i estem amb l'esborrany del reglament que ha de tindre el seu tràmit, no? Esperar les esmenes de tots els grups de l'oposició i també de les consellers no escrits i poder tindre un reglament que s'aprovi a ple i llavors començar a convocar, no? I quina finalitat tindria aquest consell? Pues nosaltres pensem que és un espai participatiu en el qual se poden debatre i se pot incidir en les polítiques d'habitatge de la ciutat i a més en un context en el que estem a les portes d'elaboració del nou POM, la part d'habitatge té un pes molt important i considerem que aquest espai participatiu amb tots els agents que treballen i que tenen relació en matèria d'habitatge no es pot ser molt útil, no? I són aquests espais que al final fan ric, no? Tot el que és el treball, no? I la política municipal. I els hem d'empoderar per a poder fer-los sobirans i que realment tinguin un sentit. I des d'aquesta òptica, no? I tenim present totes la emergència habitacional que tenim ara mateix i tots els problemes derivats de los desnonaments i les moratòries que s'aniran aixecant i la necessitat d'ampliar el parc públic d'habitatge i la necessitat de regenerar tot el que és la ciutat i el POM nou, pues és que necessitem aquest espai i és un reclam, és un reclam que se nos fa des de diferents sectors. La última pregunta. Serveix d'alguna cosa la llei catalana de l'habitatge regulant el preu dels lloguers? Evidentment que sí. Considerem que hauria d'anar una mica l'espanyola en la línia de la catalana, malauradament no serà així, i nosaltres creiem que sí, que evidentment és una eina indispensable que tant de bo hagués arribat abans, perquè si el problema en la crisi del 2008 era de les hipoteques, ara mateix tenim el problema en els preus de lloguer, que no s'expulsen i que no es fan destinar un percentatge molt alt de los ingressos familiars només per a lloguer, i la qüestió és que aquesta llei ha d'estar dotada dels recursos necessaris per a poder-se fiscalitzar el seu compliment. I a veure, nosaltres des de Tarragona, que som àrea d'habitatge tens i que se pot aplicar aquesta llei a la nostra ciutat, des del Servei Municipal d'Habitatge anirem primer a informar a tothom. Estem parlant de finques, estem parlant de totes les agències no immobiliàries a l'hora de fer els anuncis que les anirem a explicar, bueno, que sàpigues que Tarragona està en aquesta situació, que s'ha d'informar que existeix aquesta llei, que anem a mirar que s'estiguin complint, no, els preus, i qualsevol irregularitat que es pugui detectar nosaltres del Servei Municipal d'Habitatge la podem notificar. Uh-huh. Llavors, en aquesta idea de ser proactius en informar i que se doni compliment, també vam fer la xerrada sobre què vol dir la llei catalana de la regulació del preu del lloguer, que va vindre bastanta gent al Palau de Congressos i va ser bastant interessant perquè la gent va vindre preocupada, tant llogaters com propietaris, no?, per a poder preguntar els drets i deures que les implicava aquesta llei. I la nostra idea és poder anar a centres cívics concrets a replicar aquesta xerrada i fins i tot adaptar-la a les necessitats del barri. I això ho farien en les properes setmanes o mesos, aquestes xerrades als centres cívics. Sí. Molt bé, doncs acabem, perquè déu-n'hi-do, hem parlat de moltes coses i encara ens queden moltes més al tinter, però en fi, les àrees d'habitatge i de medi ambient, en fi, tenen moltes coses per comentar i avui ho hem fet amb la consellera de l'Ajuntament de Tarragona, responsable d'aquests dos departaments, Eva Miguel. Eva Miguel, moltes gràcies, que vagi molt bé i fins la propera. Molt bé, gràcies a vosaltres. Doncs avui parlant de medi ambient i habitatge amb la responsable d'aquestes àrees i també portaveu del grup municipal
de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona. Hem compartit aquests minuts aquí al Bon Dia Tarragona, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.